El musical és una obra de teatre o de cinema amb música, en la qual les cançons estan intercalades en el text, juntament amb alguns números de ball, anomenats coreografia. És a dir, combinen diàlegs parlats i cançons. Neix a finals del segle XIX en molts teatres de Broadway, Nova York, i del West End, Londres. S'utilitza la veu natural, la qual, per tant, ha d'estar amplificada. L'acompanyament instrumental pot ser en directe o gravat. Aquesta cançó anomenada Seasons of Love del musicant Rent. Fixeu-vos, hi ha una introducció de piano i després de la repetició comença la veu. Partim amb silencis i començarem a la segona corxera. Do, un altre do, un altre do. Ara semicorxeres, sols, corxera, un altre sol, mi, després fa, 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 la, amb una lligadura, amb una corxera, per tant podem fer directe. I ens posa el programa a la corxera. Ara copiarem de seleccionar primer, copiarem aquest fragment perquè és idèntic, botó dret, copia, i anem al compàs, enganxa. Canviem de pàgina, seleccionem el silenci, i ara ve corxera. Fa, semicorxera, mi, la fletxa baixo, i ara corxera, fa, la, i la, negra. Deselecciono perquè hi ha lligadures. I aquí també tenim una lligadura. Va, tiraré enrere i ara copiaré tota aquesta primera frase del començament. Per tant, copia i l'enganxo directament a continuació del que estava fent. Perfecte, anem a continuar. Hem de partir el silenci un altre cop i comencem a copiar. 3, 2, corxera. I ara 2 sols, corxera. I ara fa, corxera a l'altre compàs. I ara semicorxeres. Mi, fa, torno a seleccionar corxera, fa, fa, negre en punt, fa i corxera.
de selecció, no? Per les lligadures. Aquesta semicorxera està lligada amb aquest. I aquest fa, aquest fa. Continuo. Corxera i selecció. La, do. A partir del següent silenci, dues corxeres. La, do, i de partir també aquest silenci i l'última corxera, un fa. Ara, la, do, fa, la, com que també és corxera la lligadura, automàticament me l'escriu, la, sol, fa. De partir silenci un altre cop. Corxeres. Fa lado. Fa. La. Do. Partim silenci una altra vegada amb corxeres. I escrivim. Fa. La. Fa. I ara hem d'anar a l'altra pàgina, per tant, selecciono, corxera, un la bemoll, el podíem fer així mateix, i ara el següent, semicorxeres, sol, fa, corxera, fa, fa, negre en punt, fa, corxera, fa, i ara compta perquè vam tenir lligadures. Aquest fa corxera està lligat amb l'altre. Fa semicorxera lligat amb l'altre. Fa corxera i aquest fa amb el fa negre en punt. Val, torno al començament per copiar aquesta frase. Torno a repetir-se. Copia, l'enganxarem a la tercera pàgina. Perfecte. I ara partim el silenci. Un, do. Do, do, sol, ara negre en punt. Altre sol. I la corxera, l'última, mi. Ara, corxera en punt, fa, semicorxera, fa, però com que és semicorxera ja puc fer la lligadura, fa, mi, fa corxera, fa, negre, i tornem a fer semicorxera, un la greu, un do, i l'última corxera que hem de copiar, un re. Per tant, que ens falta una lligadura aquí. I ja haurem acabat la feina, perquè l'altre ja hi és tot. Anem a escoltar-ho. Thank you.
oblideu d'anomenar i desar amb el format del MuseScore i després exportar-ho en PDF, que és el que m'enviareu a mi.